Bueno, el primer tram que hem fet, ja m'he caigut 2 vegades. Hi ha molta pedra suelta i me l'han tingut que pujar perquè perquè no podia. La pujada no sembla massa, però és... me n'ha pujat el Jordi. Gràcies, Jordi. He trencat el pal de la 360. Bueno, ja acabem de començar el dia. Ja estic suat com un pollastre. Need a boy who can cuddle with me all night. Give me one, let me long, be my sunlight. Tell me lies, we can argue, we can fight. Yeah, we did it before, but we'll do it tonight. Yeah, that fro black boy with the gold teeth. Your dark skin looking at me like you know me. I wonder if you got the G or the B. Let me find out and see you coming over to me. These days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days are way too alone, and I'm not forgiving, love away, but I want someone to love me. I need someone who needs me, 'cause it don't feel right when it's late at night and it's just me and my dreams. So I want someone to love. That's what I fucking want. Look, you know it's hard to define in these times, but I got nothing but love on my mind. I need a baby while I'm in my prime. Need an adversary to my down and weary. Like, tell me that's life when I'm stressing at night. Be like, you'll be okay and everything's alright. Let me in nothing, 'cause I'm not wanting anything but your love and your body and a little bit of your brain. These days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days are way too alone, and I'm not forgiving, love away, but I want someone to love me. I need. Molt bé, comencem ja la ruta de los Monegros Off-Road. Aquesta mateixa, el primer tram serà el mateix que vam fer el 2021. Molt bé. Està una mica més trencat de lo que recordava. Molt bé, doncs ja que hem començat el track de Monegros, dia 1, ens hem posat en matèria un cop sortit d'esmorzar. Això és guapíssim! You for the dirty and clean. When you're waking in your dreams, make me bite my tongue and make me scream. See, I got everything that you need. Ain't nobody gonna do it like me. We are burning at a high degree. Hòstia! Wow! Baby, this part of the rush. This is us. Hòstia! What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Molt bé. Ja estem a la meseta de Monegros. L'arrencada ha sigut terrible. 2 caigudes. Amb una pujada complicada que he tingut que abandonar i m'ha tingut que pujar. Hem començat forts, però ara es tranquil·litza la cosa almenys una estoneta. Déu-n'hi-do, quin inici, Déu-n'hi-do!
Molt bé, aquesta és la zona ràpida, que també van fer a la primera Monegros. Te donen ganes d'accelerar, però porta 2 caigudes. What is love? Baby, don't hurt, Uhú! don't hurt me. Hòstia! Quasi me la foto! What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Operació Rescate, estem tornant, estem desfent el camí que havíem fet perquè se'ns ha quedat enrere el Ramon. Hòstia, el toll de fang! A mi quasi, t'ha fet mal o què? Sí? Hòstia! Collons! Em truca el Toni i digue'ls que estem aquí. La Sí. putada és que no podran venir la meva perquè tinc jo la clau. Days passing by the crowd, joy can rise from the dark as a flash in the forest. Que estem molt lluny de la carretera. No vaig a mirar, on està ell? Anem allà a l'ombra, tombat. Davant. Allà, amb aquell arbre, tombat. Ah, Que diu que li fa mal les costelles i que diu que no ho veu clar d'agafar la moto. Doncs ja hem rescatat el Ramon. Ha quedat una miqueta tocat, tant anímicament com físicament, ja que té un cop fora les costelles i creu que s'ha fet molt mal. Però ha provat d'agafar la moto, de moment ho està portant bé. I ara l'objectiu és arribar a una carretera asfaltada i d'allí al primer poble que pugui. La veritat és que ha sigut mala sort perquè tots hem passat per un toll de fang on hem patit una miqueta perquè semblava una cosa i després estava més... ens pensàvem que estava més sec del que realment ho era, i ell, que estava l'últim, amb diferència, doncs ha caigut i s'ha matat. Que está caliente cuando se enfríe le va a Ja, le va a doler más, sí. Bueno, estem decidint a veure què fem amb el Ramon. Doncs canvi de plans, com que ara ja és prou tard, hem trigat molt temps en assistència al Ramon, ara ell ha marxat cap a un hospital a Saragossa directament per carretera i nosaltres també agafem via directa fins a Belchite, perquè per camins arribaríem molt tard i tenim la taula reservada a les 2. Bueno, ja estem a la ciutat vella de Belchite. Molt bé, doncs tornem a reiniciar la marxa després de dinar. Hem dinat a Belchite, al mateix restaurant que a la ruta del 2021. I ara el primer objectiu de la tarda serà arribar a una cova
Lately I've been feeling so alone. Can someone give the antidote to me so I can finally understand where I belong? The world outside of me is like an ocean and I can't swim. Bueno, ja hem sortit de la cova, hem fet volar el dron, tenim bones imatges i ara ens toca passar per un congost, que l'any passat no ho vam fer perquè ens va dir el Toni que estava complicat, però aquest any vol que ho provem. Gotta keep my head up, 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 up. I'm never going under, never going under. As long as air's in my lungs, blood's in my veins, I'm not going down this way. I gotta keep my head up, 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 up. Up above the water, up above the water. If I hit the bottom, will I break? 'Cause I've been there before a million times, but I don't know how much more of this I can take. I'm at the surface, what is my purpose? Making me nervous. I can't swim, I'm losing my grip. Caught up in the current, won't drown in. Bueno, molt bé, Bueno, mira, surt. Però estàvem allí l'altre dia, l'any passat, o fa allà. sí, sí. Però aquí hi ha més bona vista aquí. Sí, Diferent. ara que sabem que hi ha una noia escaladora. Allà veus la pilona molt grossa, que d'aquí no la veus tan grossa, però veus tota... Sí, vols veure una pilona grossa? Sí, és una pilona grossa. Espera, avisamos a otro, ¿no? ¿Vols dir? Però aquí veus tot el barranc, tio, mira que ho va provar. Sí, que guapo, tío. Vamos a echar un dron, tío, desde allí, seguint les motos. Tornem a fer. Tornem a fer. cayendo. Otra vez, no. Mira que... Ah, però sí que va ser aquest trosset, home. Que se m'ha ido, Aquest trosset és la guinda del pastel, clar que sí. Ya se m'ha ido la desde delante. Entre la pujada del principi i això ja... Ja ho tenim tot fet. El dia el tenim arreglat. A mí no se me ha ido la huella de detrás, se me ha ido la de delante. ¿Dónde se te ha caído? En el charco. Saliendo del charco, perquè és que allò és fanguetis. Yo faig el cura i Pero ¿dónde te has caído? Cuando la rueda delante se te ha salido del agua y al final... Up above the water, gotta keep my head up. Bueno, ja hem passat per una de les zones complicades del dia. L'hem superat amb nota. Going down this way, I gotta keep my head up, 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 up. Up above the water, up above the water. Holding on, still holding on. How'd it get so deep? Yeah. Bueno, Still tenim l'objectiu a la vista, el Toro de Osborne. so deep, yeah. Anem a intentar arribar-hi. Still holding on. Vaja, que ho aconseguirem, estic segur. I gotta keep my head up, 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 up. Up above the water, up above the water. Gotta keep my head up, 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 up. I'm never going under, never going under. As long as air's in my lungs, blood's in my veins, I'm not going down this way. I gotta keep my head up, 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 up. Up above the water, up above the water. ¡Que Toro! Gotta keep my head up, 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 up. I'm never going under, never going under. As long as air's in my lungs, blood's in my veins, I'm not going down. Molt bé. Aquesta petita, no? Sí. Ara provarem això, especialitat de... Però és que això no saps ni com s'agafa. Aquesta tapeta, bona, no? Què, Jordi, la tapeta? I Ramon, espectacular? Ara estem a punt ja per començar la ruta off-road. Anirem cap a les Bardenas Reales, a la comunitat de Navarra. Adéu. Molt bon dia, riders! Dia 2 de la ruta de Monegros. Acabem d'arribar a la pista, la primera pista del dia. Hem fet uns 40 quilòmetres des de Saragossa per via ràpida. I ara ja estem en matèria. Avui anem al desert més al nord d'Europa. Las Bardenas Reales. I wrote a
Sembla que estiguem a Lejano Oeste, al Far West. Una passada, quins paisatges. Doncs he intentat volar el dron i, clar, ara hem vist que això és una zona militar. Els laterals, per exemple, no hi podem accedir perquè posa zona militar restringida. I el dron, a la pantalla em sortia un avís que era zona restringida, que no es podia volar i que fes el favor d'aterrar la nau. Així que m'hi gozo en un pozo. Hem pogut gravar no res, molt poquet. A veure si quan sortim de la zona militar ho podem tornar a fer. Hòstia, que xula aquesta foto, tio. Que guapa aquest montícul aquí. Paradeta per dinar amb un food truck al mig de les Barberes. Què tal, nois? Molt bé. Fantàstic. Molt bé. Puta mare? Fantàstics, molt fresquets. Molt content al cap de ruta amb els... Molt bé, no? grans. Qui és, qui és? Igual els deixem repetir. Va, perfecte. Sí, però a Bali, si vinc, a les interseccions m'esperes, Perquè si em perdo a Bali, m'espanto jo. Cariño. Bueno, molt bé, paradeta, dinar aquí al mig de Bardenes Reales. Hem dinat amb un food truck. Veieu allí? Hem menjat uns burgers amb pa de molleja, molt bons. I ara continuem. Molt bé, nova ruta de tarda. Ara ja estem tornant cap a Saragossa. Hem arribat fins a Tudela i ara farem pista uns 100 quilòmetres aproximadament. I don't want to be afraid. The deeper that I go, it takes my breath away. Soft hearts, electric souls, heart to heart. Fins a la Muela. I de la Muela ja per carretera fins a Saragossa. This house, our memories, take my picture now, shake it. Aquesta és una pista que diu el Toni que no ha fet mai. És a dir, que és una incògnita, però que en principi creu que és accessible. De moment es veu fàcil i ens agraden que siguin fàcils. I think of you from time to time, more than I thought I would. You were just too kind, and I was too young to know. That's all. Woohoo! Let's go, Monegros! Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it, and when your fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories. Molt bé, hem fet una bola de 500 a Tolé, hem tocat pràcticament, jo que hem durant 2 quilòmetres i ara suposo que m'estan esperant, aterro el dron i continuem. They always want me. I wish I could believe you never wrong me. Then will you remember me in the same way? Doncs molt bé, Riders, ja hem acabat el dia 2 de Monegros. Ja estem entrant a Saragossa. Demà ja la ruta de tornada, perquè jo no ho faré perquè he de ser d'hora a casa, però la idea és que ells facin una ruta off fins a Fraga. Així que per part meva ens despedim aquí
Un plaer haver estat amb aquesta ruta. El Toni Villascusa és un crack de l'off i d'aquest tipus de rutes, punt 10. I els companys també molt bé, hem estat superbé. I el Joan Ramon, llàstima, que no ha pogut gaudir de la sortida plenament perquè els pocs quilòmetres va tindre que abandonar. Però molts ànims, que l'any que ve segur que la tornarem a fer i podrà treure's l'espineta. Fins ara!